Cada any al nostre país es perden desenes de gossos, ja sigui en zones urbanes o a la muntanya. I quan un gos es perd, comença una cursa contra el temps. Darrere les recerques hi ha ARPA, una associació de voluntaris rescatistes que combina organització, experiència i passió pels animals. Com s'estructuren les operacions? Què impulsa aquests homes i dones a sortir, sovint de nit i en condicions extremes? I com reacciona un gos quan es troba sol i desorientat? Avui ho descobrim. El primer que fem és obrir un xat amb el nom del gos. Dintre d'aquest pas, parlar amb el propietari a veure com és el gos. I si és de raça, si és petit, gran, necessitem foto del gos també perquè la gent que surti sàpiga que busque, que tinguin la foto en pantalla. I després que truqui, si és a zona urbana, circulació de seguit. Hi ha la gossera de seguir, per si algú l'ha agafat, l'ha tensat a la gossera, no s'ha pogut llegir el xip. Si és a muntanya, també nosaltres contactem amb banders, les enviem una foto del gos, per si estan per la muntanya i el veuen, per a que ja són algú d'ells ens contacti. Que m'encanten els animals. I vull dir, jo puc anar a buscar qualsevol animal. El meu, el del veí o el de persones que no conec. M'encanta. És una cosa que m'agrada, és un hobby. Quan un gos es perd, el seu comportament pot ser molt diferent segons la raça i el caràcter. Alguns animals opten per amagar-se i quedar-se quiets, mentre que d'altres poden recórrer grans distàncies sense direcció clara. Aquestes reaccions condicionen de manera decisiva les estratègies de recerca dels voluntaris d'ARPA. Border Collie, un pastor alemà, un malinois. Hi ha infinitat de races que saben tornar i tot. Vull dir que... Llavors aquests no s'assusten normalment. Però quan és un gos amb por als altres gossos o por a la gent, s'amaga. I potser el tens per la vora i no l'has vist. Pot estar fins a 48 hores sense tindre ni set ni gana. Perquè té un nus a l'estómac aquell gos. La mateixa por li ha fet entrar un nus, com un crió, quan es perd. Aquí tenim diversos protocols. Quan és un gos així, amb el tor que ha marcat també una zona i és una zona, diguem-hi, rocosa, de muntanya, aquí pot haver caigut a qualsevol lloc. Tenim un amic que té un dron, segons com ve, agafem i també podem fer un rastre amb caldo, per exemple, el que es va perdre a Nagol. Doncs tot va succeir un divendres, eren les 6:30 del matí, llavors estàvem fent un passeig que va a Sant Martí, que ara el veurem, i estàvem amb ma mare i anàvem amb 4 gossets. Llavors, justament, per mala sort, ma mare amb una pedra va ficar el peu malament i va caure. Què passa? Al anar amb la Candy i amb el Zuri, que és l'altre gosset, amb les corretges, al caure se la va deixar anar i llavors la corretja va anar perseguint la Candy. La Candy es va espantar moltíssim i va començar a córrer a direcció a la carretera. Llavors, en aquest trasbàs de córrer, que l'estaven perseguint, va perdre l'Ernest, es va quedar enganxada i va perdre. Llavors sí que és veritat que la vam veure com arribava a la carretera i va haver-hi un punt al final del carrer que la vam perdre de vista. El tor havia marcat amb el punt on es va perdre i després va marcar amb un garatge d'un edifici i resulta que els propietaris d'aquest gos viuen al costat d'aquell edifici. I els vaig dir, feu un rastre de caldo, d'on l'heu perdut de vista fins aquí a casa vostra. Feu-lo, perquè ja han fet 2 rastres, 3 rastres amb el tor i, segons el tor, està aquí. Quan el Tor, que és el gos de rastreig d'ARPA, ens va marcar els 3 punts, ens va marcar aquest punt, que és el punt intermig, és on hi ha la vivenda, el punt on va caure la meva mare amb la Candy i el punt on jo la vaig veure per l'última vegada. Llavors, en aquests 3 punts vam deixar una peça de roba familiar, un mitjó, i al desaparèixer un d'aquests mitjors vam fer l'altra estratègia, que és el detectador de pollastre, i és on ella no reconeix la zona, sí que pot reconèixer aquesta part de l'entrada de la vivenda, però anem a ajudar-la. Llavors, en aquests 3 punts que havíem deixat els mitjons, vam fer un rastre amb caldo de pollastre perquè ella facilitar-li el tornar a casa. I tot va ser un sumatori i aquell dilluns a la matinada a les 5 és quan va aparèixer.
La desaparició d'un gos no només afecta l'animal. Els propietaris viuen moments d'ansietat i incertesa, pendents de cada trucada i de cada possible indici. En situacions així, molts són capaços de fer qualsevol cosa per retrobar-lo. Buscaria dia, nit i no em mouria d'allà. Vull dir, el caldo, el pollastre i el salmó. Aniria a buscar el que fos. Van ser 5 dies molt durs perquè plovia cada dia. A part de tot això, també la seva supervivència al mig de la fauna també era més limitada, no? Llavors això ens feia que tinguéssim un neguit, un neguit que no ens deixava ni dormir. De fet, el meu pare va estar 2 o 3 dies dormint al cotxe amb un altre gosset per si la veiem, per si ens escoltava. Va ser una barreja d'emocions, de la trobarem, o sigui, d'esperances, i al mateix temps de dir, ostres, van passant els dies i és el 5è, no sabem res, no tenim cap trucada, no l'hem vist. Nosaltres l'hem de calmar, perquè clar, estem acostumats, i li hem de dir que el trobarem, el gos, que ha de seguir uns protocols i que ens ha de fer cas. I com sempre tenim èxit, trobem el gos. I entre tots els protagonistes d'ARPA, n'hi ha un que destaca especialment, el Thor. Aquest gos de rastreig és l'autèntica estrella de l'associació. Un gos que amb el seu instint i entrenament té una missió tan singular com emotiva: buscar un altre gos.